Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La ràdio en alguerès. Una emissora de l'Alguer emetrà un programa setmanal cultural en llengua catalana que s'afegeix a l'oferta de la televisió local. Un pas més per la normalització i difusió del català a l'Alguer. Després del naixement fa 4 anys d'Alguer Televisió, que apostava per continguts en català, ara és el torn de la ràdio. L'emissora de ràdio algueresa Ràdio Onda Estèreo, que pertany al mateix grup que Alguer Televisió, estrenarà un programa setmanal de temàtica cultural en llengua catalana, segons explica la televisió de l'Alguer al seu web. En el programa de ràdio, que respon al títol d'Onda Algueresa, s'utilitzarà l'alguerès i en cada edició d'una hora de durada s'abordaran aspectes de cultura general amb diversos convidats. Aquest nou espai s'emetrà els diumenges a les 10 del matí i es podrà seguir per internet al web www.ondastereo.com. Per aquesta emissora és la primera experiència en llengua catalana. De fet, s'anuncia l'estrena amb el títol Torna la ràdio en alguerès. Onda Algueresa es realitza amb el suport de l'Espai Llull, l'Oficina de la Generalitat de Catalunya a l'Alguer i de la Regió Autònoma de Sardenya. El contingut del primer programa serà una entrevista a un grup de joves de l'associació AMBA, que realitzen vídeos publicitaris satírics en alguerès.